Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits, adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'Hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Què tal, com estan? Benvinguts un dilluns més a la banqueta d'Olot Televisió per repassar el cap de setmana esportiu, un cap de setmana bons per a alguns equips, no tan bo per d'altres. En el programa d'avui també tindrem com a protagonista a un esportista. Recordem que estem a la setmana del Dia Internacional de la Dona i avui també les dones protagonitzaran d'alguna manera el programa d'avui. En el programa d'avui repassarem els partits de la Unió Esportiva Olot i de l'Hoquei Olot, la creu i la cara d'aquest cap de setmana. Parlarem de bàsquets, del derbi femení de tercera catalana i de la trobada PDP per joves jugadors i jugadores que va tenir lloc a Olot. I al final del programa ens visitarà l'Aina Planiol, patinadora del primer equip del CPA Olot, a les portes de la primera competició de la temporada al territorial gironí. Comencem! Fa algunes jornades que la Unió Esportiva Olot no acaba de rutllar i aquest cap de setmana es va fer evident en el partit que l'enfrontava contra el darrer classificat de la Lliga, contra l'Escó, derrota per 1-0 dels d'Albert Carbó. Anem a veure les imatges d'aquest partit. Com dèiem, era un bon partit per agafar confiança i per recuperar la bona moral, però tot el contrari. Aquí veiem una de les primeres ocasions del partit. Olot no va entrar gens malament en el duel. Aquesta no la va poder aprofitar. Tot i així, els locals en aquesta acció que veuen de Josep Cerdà, a continuació va tenir una gran ocasió per posar-se per davant, però per sort no va estar encertat. Aquí veiem aquesta altra opció, a Mot Serrano, i poca cosa més passaria a la primera part. A la segona, els garrotxins anaven intentant trobar-se el gol, amb què no es van trobar, i l'Escó es anava creixent mica en mica, el que ha fet contra altres equips, contra el Girona B, contra l'Hospitalet, fins que en aquesta errada de Gerard Batalla arriba aquest golaç que fa Gerard Badia, sorprenent Albert Batalla, i posava l'únic gol del partit. Els Albert Carbó van intentar, van tenir bones ocasions, aquesta molt clara, per exemple, i encara en tindria un parell més, però no va ser el dia de ficar-la dintre i els Albert Carbó se'n van anar amb una derrota de la Ribera d'Ebre. Aquí tenim els resultats d'aquesta jornada, el grup 5è de la Tercera Federació, jornada amb molts pocs gols, com veuen Escó 1, Unió Esportiva Olot 0, Grama 1, Castelldefels 0, Sant Cristóbal 1, Vilafranca 0, Granollers 1, Sant 0, empat a 1 entre el Poble de Mafumet i el Figueres, ajornat per Covid aquest duel entre el Girona B i el Manresa, Guineueta 0, Vilassar de Mar 0 i Peralada 0, Sant Andreu 1, descansava en aquesta jornada l'Hospitalet. A la classificació, la Unió Esportiva Olot continua a la primera posició, però realment ho té complicat per mantenir-la. El Sant Cristóbal, de moment, ja l'empata i té a 3 punts un Girona B que ha de recuperar 2 partits i a només 4 i té el Manresa que també n'ha de recuperar 2. Fins i tot l'Hospitalet, que està vinguent des de la part més mitja de la taula, podríem dir, ja s'està acostant a les primeres posicions. Sant Andreu i Peralada es van despenjant una mica i a la part baixa, en descens, Granollers, Figueres, Escó i Guineueta aquesta jornada. Aquest era l'espectacular ambient que hi va haver aquest dissabte a la pista Josep Jou, al pavelló municipal d'esports, per veure una nova victòria de l'Hoquei Olot. En aquest cas va ser contra el Barça B per 4-1. Com dèiem, molts aficionats, més propers als 1.000 que fins i tot als 500 espectadors. Una gran notícia pel club i per un equip que està en una bona dinàmica.
Anem a veure les imatges del partit, un partit que va començar molt bé per l'hoquei Olot, va estar igual d'inspirat que ho va estar l'altre dia contra el Vic. Aquí veiem el gol de Joan Mangas, el cobria la llauna, aquest és l'1-0. D'un hoquei Olot que aniria tenint ocasions més enllà dels gols. Ara en veurem un altre, que t'hagués pogut acabar a dintre perfectament, però va ser la segona part on es va destapar el partit. Aquí Joan Mangas posava el 2-0 i poca estona després arribaria el tercer dels de Jordi García. En aquesta jugada, Marc Prat s'agafa ell sol, arriba fins a la porteria i la fica entre els pals. En aquesta bona contra, Kilian Hill va aconseguir el 3-1, però l'hoquei Olot va saber matar el partit i va posar el 4-1 definitiu en aquest gran xut de Marc Prat. Com sempre, en els partits de l'hoquei Olot hi acaba apareixent Guillem Raurell d'alguna manera, va estar altre cop molt encertat i aquí va aturar el possible 4-2. Molta felicitat, hem fet un partit molt bo, hem fet un partit que hem sapigut quan atacar, quan defensar, com tenir el control. Crec que la clau és que hem sapigut tenir el control del partit. Tant d'una banda com l'altra ha sigut igualat, no hem tingut les ocasions que tenim altres vegades, però sí que les que teníem les teníem molt clares. En canvi, nosaltres hem fet una bona defensa i crec que a ells els hi ha costat molt crear ocasions clares. Llavors, crec que aquí ha estat una mica la clau del partit. Però realment ha estat un partit de 10 i una afició de 1.000. O sigui, porto molts anys al hockey i feia molts anys que no veia un pavelló tan ple amb una hoquei Lliga Plata. Dues victòries que donen molta tranquil·litat a l'hoquei Olot. Aquí veuen la victòria per 4-1 davant el Barça B, d'una lliga que està igualadíssima. A la part alta, com veuen, els 5 primers equips separats només per un punt. Sant Cugat, el Picat de Lleida i Maçanet són primers amb 31 i són quart i cinquens el Taradell i el Vilafranca amb 30. L'hoquei Olot ja té 10 punts per sobre del descens, ara mateix són novens amb 16, deixa 5 el Barça amb 11 i continuen en aquesta part baixa el Vilanova i el Raspeig. Moment a la banqueta per fer el repàs dels resultats del cap de setmana al futbol territorial, per això ens acompanya en aquest tram del programa el nostre company, en Guillem Guardiola. Guillem, benvingut. Hola, què tal? Aquest cap de setmana estàvem molt pendents d'un bon derbi que teníem a la segona catalana amb dos equips molt en forma. Exacte, doncs sí, vam estar a la zona esportiva de Sant Jaume de Llierca. El resultat final va ser Sant Jaume 0, Bosa Tosca 2, en un gran partit en moltes ocasions. En el penúltim partit d'aquesta primera fase de la temporada i en què el Bosa Tosca va aconseguir estar en els tres primers. De fet, el Bosa Tosca, l'equip de Jean-Miquel Salavedra, va certificar aquesta tercera plaça que els permetrà lluitar per pujar a Primera Catalana. Aquestes són les imatges que ens va deixar aquest partit entre el Sant Jaume de Llierca i el Bosa de Tosca. Era un partit vital pel futur de l'equip de Jean-Miquel Salavedra. Els jocs van començar el partit amb aquesta ocasió que el Sant Jaume va saber enviar a corna. Arnau Teixidor va fer molt de mal per la banda esquerra. En l'acció següent, bon cop de cap per rematar el córner. I aquí Sergi Parés ho intentava amb aquest espectacular xut, aquesta espectacular volea. I aquesta és l'acció del penal que forçava el Sant Jaume. Oportunitat d'or pels locals, tot i que, com veuran a les imatges, Jordi Romero no va estar del tot encertat. Gran aturada, per cert, de Sergi Gravalosa, el porter del Bosa de Tosca. I una mica més tard, al minut 33, David Llorenç obria la llauna, ara sí, amb aquest bon llançament que sorprenia Armando Jesús Ela, el porter del Sant Jaume de Llierca. El Sant Jaume gairebé empata la següent acció. L'efecte òptic de la xarxa va fer que alguns aficionats cridessin el gol. I a la represa, ja al minut 53, veuen el gol. Josep Vila l'encaltava d'aquesta forma per ampliar l'avantatge. Golaç del Bosa Tosca que encarrilava la victòria al municipal de Sant Jaume. Més ocasions del Sant Jaume de Llierca que ho va intentar per activa i per passiva, com veuen a les imatges. Aquí aquesta rematada no va valer perquè ja estava en fora de joc. Abans d'acabar el maig, els visitants van poder sentenciar encara més el partit amb aquesta jugada, que no van poder materialitzar. Va ser la darrera acció més clara abans d'acabar el partit. S'ho poden imaginar, vam poder parlar amb l'entrenador del Bosa Tosca, Jean-Miquel Salavedra, que estava més que satisfet. Possiblement és de les vegades que l'hem entrevistat i estava més content. Molt content, sobretot pels nanos, que han fet un esforç increïble després d'un començament irregular i
podríem dir que dolent. Quatre jornades de començar la Lliga, dos derrotes i dos empats, era un començament molt dolent i volies o no, comencen a entrar dubtes, però aquest grup s'ho mereix perquè ha seguit treballant, ha sigut creient en el que estem fent i bueno, ho han demostrat, hem pogut entrar en els tres primers i molt feliç per sobretot ells. Un Joan Miquel Saavedra que va assegurar que abans d'entrar en aquesta fase d'accés a Primera Catalana, fase d'ascens, volen certificar aquesta tercera plaça guanyant el Campordón durant la propera jornada a casa en el que seria, sí, el darrer partit d'aquesta primera fase. Portem una ratxa molt, molt bona, ja m'he perdut el compte de les jornades que portem sense perdre, i jo crec que ens equivocaríem si ara ens deixéssim anar. No, afrontarem l'últim partit de la Lliga regular volent-te'l guanyar, com tots, perquè no, jo almenys no en sé d'altre, els he dit moltes vegades amb el Nanos, i irem a guanyar-lo, i més a casa, no? intentar certificar aquesta tercera plaça amb la nostra afició, jo crec que amb una victòria, jo crec que és el que hem de fer, no? I hem de lluitar per això. Queda un partit encara perquè acabi aquesta primera fase. El Sant Jaume de Llierca, per la seva banda, el filial de la Unió Esportiva Olot, que possiblement acabarà entre els cinc primers, però això no li dona dret a accedir a aquesta fase d'ascens a Primera Catalana. El seu entrenador, Marc Matamala, van parlar amb ell i era així de contundent. Més que injust, és una vergonya, però total. Que acabis que portem 36 punts i hàgim de jugar contra un equip que en porta 7, no és delicte, sinó el següent. I aquests són els resultats que ens ha deixat aquesta jornada número 21 a Segona Catalana. Sant Jaume de Llierca 0, Bosch de Tosca 2, Besalú 4, Roses 4, Comacrós 0, Can Gibert 3, Amer 0, Empúria Brava 1, Marca de l'Am 1, Porqueres 2 i Campordón 3, Llançà 3. A la classificació veiem com la Lliga l'encapçala el Can Gibert amb 53 punts i el Bosch de Tosca, com parlàvem abans, que certifica aquesta tercera plaça amb 49 punts. El Besalú és 9è, amb 20 punts, una lliga que el QS, el Campordón, amb només 8 punts. Pel que fa a Tercera Catalana, aquests són els resultats que ens ha deixat aquesta jornada número 21. També Les Planes 0, Sant Gregori 3, Fornells 2, Camp de Bànol 2, Cornellà del Terri 2, Sant Privat 1, Abadesenc 7, Les Preses 1, Vilablareix 0, Sant Pons 3, Gironès Sàbat 5, Atlètic Banyoles 4, Escola de Futbol Garrotxa 2, Cellera 2, Justoles 1, Font Coberta 1. I aquesta és la classificació. Veiem l'Escola de Futbol Garrotxa 8è amb 30 punts, Les Preses 28 punts, és 9è amb un partit menys, i la part una mica més baixa de la classificació veiem 12è Les Planes amb 19 punts, Sant Privat 18 punts, Santa Pau 16 punts, d'una lliga que el cué és l'Hostoles amb 9 punts. I per últim, a Quarta Catalana, aquests són els resultats. Serinyà 0, Sant Gregori B 0, Atlètic Olot 2, Maià 3, Castellfollit 0, Montagut 1, Bescanó B 4, Ripoll 3, Osó 2, Bon Matí 1, Joanetes 0, Sant Miquel de Campmajor 0, Vall d'en Bas 2, La Canyes 2, Les Preses B 0, Cornellà del Terri B 2 i finalment Camós 0, Sant Pere Martí 2. I aquesta és la classificació d'una lliga que encapçala el Bescanó B amb 47 punts. El Joanetes és el millor equip garrotxí en aquesta Quarta Catalana amb 42 punts, però atenció perquè el segueixen de ben a prop al Montagut, que és quart amb 41 punts. El Sant Pere Martí és 5è amb 39 punts. A la zona mitja de la taula trobem la Canya amb 27 punts, Les Preses B i el Castellfollit. I a la part més baixa de la classificació, aquest Vall d'en Bas, Atlètic Olot i el Maià. Ara miràvem la classificació de la Quarta, que està molt entretinguda. El Joaneta se li posa difícil ara ja lluitar per les primeres posicions i destacar, no?, aquesta victòria del Maià contra l'Atlètic Olot, que suma el Maià la segona victòria de la temporada. Ho diem sempre, la Quarta Catalana és una lliga exigent i ben igualada com es mostra la taula, com es mostra la classificació. El Joanetes, de moment, és el millor equip garrotxí en aquesta categoria i també, sobretot, destaquem aquesta victòria del Maià, que feia temps que no aconseguia aquesta victòria. Guillem, moltes gràcies. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve, Gerard. Anem a fer el repàs poliesportiu del cap de setmana i comencem parlant del sènior masculí del vòlei Olot. Els de Jorge Silva aquest cap de setmana rebien els líders de la Lliga, el Lleida, i van perdre per un 7-3, amb parcials de 13-25, 18-25, 25-20 i 11-25. Com veuen, en aquesta primera estatal, en el grup B, el Lleida i el Mundet s'estan disputant aquesta primera posició, mentre que el vòlei Olot és 6è, amb un partit menys de moment, amb 27 punts. I tenen lluny el 5è, però el 7è el tenen només a 2 punts.
parlant encara de vòlei. Us volem mostrar una imatge que hem vist aquest cap de setmana al pavelló precisament del vòlei d'Olot. Com bé saben, passen els dies i la guerra entre Ucraïna i Rússia continua. Tothom està mostrant el seu suport al poble ucraïnès i aquest dissabte el vòlei d'Olot també s'hi va afegir, just abans de l'inici dels partits. Molt trist que en ple segle XXI encara hàgim d'esperar i veure aquestes imatges que estem veient aquests dies. Per això, els clubs esportius de la comarca també clamen contra la guerra. Aquí tenim com va anar la jornada del bàsquet, en aquest cas a la tercera catalana masculina, descansava al Vall d'en Bas i va jugar l'Escola Pia. Ho va fer a casa, davant l'Escala, va perdre per 72-97 d'una lliga que, com veuen, el Vall d'en Bas continua líder, amb una jornada menys fins i tot, amb 27 punts, un de marge sobre el Sant Gregori i dos sobre l'Escala, que encara ha de recuperar dos partits. L'Escola Pia continua en aquesta part baixa de la classificació, en aquest cas són desens amb 14, intentant perseguir el Fontcoberta i el Castelló. Aquest cap de setmana també vam estar molt pendents també de la tercera catalana femenina, ja que hi havia derbi garrotxí. Vall d'en Bas i Escola Pia estan immersos a la segona fase de la Lliga i aquest dissabte es tornaven a veure les cares. Victòria del Vall d'en Bas per 64-38. Primer quart igualat, però en el segon les locals van obrir avantatge i se'n van anar al descans 13 punts per sobre, una diferència que en el tercer període es va mantenir i en el qual el darrer quart va augmentar fins i tot una mica més. Atenció amb el femení del Vall d'en Bas perquè, igual que els nois, estan en molt bona forma. 6 partits jugats i 6 victòries en aquesta segona fase de la Lliga. De la seva banda, la Pia porta 2 victòries, 2 derrotes i 2 partits per recuperar. Recordem que tots dos equips garrotxins van liderar, de llarg, el grup previ a aquesta fase de la Lliga. Així és com queda doncs aquesta tercera catalana, aquest grup 1, amb aquesta victòria del Vall d'en Bas, que continua líder amb 12 punts, el segueix el Cassanenc B amb 9 i un partit menys, i de moment l'Escola Pia està en la sisena posició, tot i que, com veuen, encara ha de recuperar diversos partits. Qui també va guanyar aquest cap de setmana va ser el primer equip de waterpolo del Club Natació Olot. Ho va fer per un ajustat 12-11 contra un dels rivals de la part alta de la Lliga, el Sant Feliu B. Com veuen, els de Jan Ivern, mica en mica van escalant i ja són tercers, ara mateix amb 17 punts. Tenen lluny els dos primers classificats, el Sabadell B i el Metro B, amb 23 i 22 punts, i de moment, com veuen, amb un d'avantatge sobre el Sant Adrià i dos contra el Sant Feliu. La Lliga, però, una mica complicada de seguir, com veuen, amb alguns equips que han disputat més partits que d'altres. I en rugbi també teníem jornada aquest cap de setmana, jugaven tant els nois com les noies, el Garrotxa Banyoles-Ripollet Rugbi va perdre per 0-69 contra les Carboneres, ho van fer en aquest duel de la tercera catalana femenina que encapçala el Catalunya Central amb 40 punts destacadíssimes, seguides del Badalona Mataró Sabadell i per trobar a les garrotxines a la sisena posició ara mateix amb 2 punts, a 3 tenen el Químic. De la seva banda, els nois, el Garrotxa Banyoles, van perdre contra els líders de la primera catalana per 31-55 contra el Tarragona. El Tarragona que té 5 punts respecte al Cruc i el Banyoles Garrotxa que, tot i faltar-li un partit per jugar contra els Cuers, són 5ens amb 4 intentant evitar aquesta darrera posició. Moment ara de parlar de patinatge artístic sobre rodes. Com bé saben, està a punt de començar una nova temporada. Aquest 2022, el diumenge 13 de març, tindrà lloc al pavelló de Fontejau de Girona el primer dels 5 campionats on esperem que puguin participar les patinadores del primer equip del CPA Olot, les campiones de tot. Com bé saben, cada prova classifica pràcticament per la següent, podríem dir, i és important començar a veure amb confiança la temporada. A Girona hi competiran el primer equip i els altres dos del club. I avui tenim aquí a la banqueta per parlar-nos una mica de... per fer bullir l'olla, diguéssim, d'aquesta nova temporada a una de les patinadores del primer equip, a l'Aina Planil. Aina, benvinguda. Hola. Primer de tot, suposo que n'hi ha ganes, no? Ja de començar la temporada, va bé descansar, però ara ja són aquelles setmanes que deveu estar amb ganes de competir. Sí, la veritat és que tenim moltes ganes de començar aquesta nova temporada i de poder demostrar el que hem estat treballant durant aquests últims mesos. Explica'ns una mica com han anat els entrenaments, com heu preparat la pretemporada, com us heu organitzat també per arribar bé als primers campionats. Doncs al principi va costar una mica perquè se'ns van solapar les dues temporades, com sol passar, i llavors un cop vam acabar el Mundial de Paraguai, doncs ens hi vam posar de valent. Aquests últims entrenaments estan sent molt intensos, però estem molt motivades i amb moltes ganes de demostrar el ball.
És una temporada eina de molts canvis, eh? A l'equip, la passada potser no, però moltes patinadores que han sortit, en podem dir algunes, Beli Prat, l'Eva Jordà, la Cristina Plana Gomà, la Mireia de Cruz, la Laura Fuster, la Sara Planella, moltes. No sé si ho fa també una mica més difícil aquests canvis de tan grans de patinadores per tot el grup, diguéssim. Bueno, és una mica complicat el fet que hi hagi tants canvis a l'equip, perquè vulguis o no, doncs, entra més gent nova, que s'ha d'adaptar a l'equip, però jo crec que forma part i d'aquests, o sigui, ja ens ha passat més d'una vegada, quan, per exemple, vam pujar nosaltres, també va passar que hi van haver molts canvis, però jo crec que ho portem prou bé, això, i estem fent equip. Moltes incorporacions, explica'ns quines seran una mica les noves cares d'aquest primer equip, algunes suposo que procedents del júnior. Sí, ha pujat la Berta Escofet, en Jan Seuane, Mireia Veïnans, entre d'altres. I n'hi ha, per exemple, en Jan, que ha de combinar dues modalitats. En aquest cas està amb el gran amb nosaltres, però també està amb el júnior, com havia passat l'any passat amb alguna patinadora. En el teu cas, per exemple, ara que has vist ja sortint patinadores més veteranes, podríem dir, de l'equip, aneu fent passos, no? I al final tu també ara acabaràs sent potser una de les referents. Sí, la veritat és que en qüestió de pocs anys, des que vaig pujar, que era gairebé la més petita, i ara ja estic a les del principi, la veritat és que impacta una mica, perquè en poc temps ja et consideres veterana. Sí. Realment serveix molt tenir aquests referents, tenir aquestes patinadores que han anat per sobre teu. Ara pensava en la Sara Planella, que portava molts anys al club, a Laura també. Sí, jo crec que és algo positiu que tu entris i tinguis un referent. En aquest cas, doncs, les patinadores més veteranes, jo crec que és molt positiu per la gent que entra a l'equip. Hi ha molts canvis i en una temporada de tants canvis suposo que va bé que la capitana es mantingui, no? La Vicky segueix una temporada més. Sí, jo crec que això és molt important perquè en aquest cas és el gran referent, llavors que canvi d'un any per l'altre, jo crec que és una mica... Bueno, és votació a tothom perquè les votacions es van tornar a fer, però en aquest cas la capitana és la mateixa, és la Vicky Prat, jo crec que sí que és un bon referent. Què us transmet la capitana? Doncs ens transmet molta confiança, que el més important és que hi hagi cohesió de grup i que si hi ha un problema doncs es parla entre totes. Aquests dies, com bé saben, ja falten de fet pocs dies perquè comenci el primer dels campionats, aquest territorial, i anem desvetllant secrets, no? Aquests dies veiem la llista d'entrada dels participants d'aquest campionat, en el cas del primer equip del CP Alot competiran amb el Girona i el Celrà, i ja sabem com es diu la nova coreografia la que estan en aquesta temporada. Es titula Escalant, i la frase és: tots volen arribar a dalt de tot esperant cada esglò al límit del seu esforç, però només hi haurà lloc per la millor. Aina, ja sé que no ens pots dir gaire res encara, però la pregunta del milió és més o menys cap on van els tiros aquest any al ball d'aquesta temporada. Vale, jo crec que, dins el que puc dir, crec que és un ball molt potent, molt enèrgic, i ja tant per la música com, bueno, amb la frase es pot com intuir una mica, però encara no es pot saber del tot de què anem, però sí, és un ball amb molta energia. Això d'escalar ens fa pensar en algunes piruetes, en algunes elevacions que ja veurem, no? Sí, sí. Entenc també que serà diferent, completament diferent, el de la temporada passada? Sí, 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 totalment diferent. Ja hi entrenau en aquesta nova coreografia, evidentment l'any passat, ja fa temps que l'esteu preparant, podríem dir. Hi havia ganes, no, suposo, de fer aquest canvi de ball? Va venir el Covid, vau aprofitar, com van fer molts equips, la coreografia de l'any anterior, ajudant, no? També suposo per la motivació, fer un nou ball, un nou repte. Sí, la veritat és que sí, tenia moltes ganes de fer una nova coreografia perquè, vulguis o no, aquests dos anys amb el Covid s'han allargat una mica i durant l'època en què vam estar confinats va ser una mica complicat el fet de mantenir aquesta motivació perquè era tot incertesa, no sabíem si arribaríem a competir, si no, i bueno, hi va haver una època que va ser una mica complicat i per això jo crec que tenim tantes ganes de poder doncs, tornar a demostrar un ball nou, en aquest cas. Ara sembla que altre cop la pandèmia va marxant una mica, però com heu passat vosaltres l'hivern amb tants contagis? Suposo que és difícil no entrenar, sabent que un dia un ha donat positiu, l'altre està confinada. Sí, la veritat és que és una mica complicat perquè costa que estiguem totes en treno, perquè ara falta una perquè està confinada, perquè falta l'altra. La veritat és que es fa una mica complicat perquè el fet de no entrenar amb totes, vulguis o no, quan hi ha el forat d'una de les patinadores és complicat, però bueno, ho hem anat gestionant i prou bé. Parlem d'objectius. L'any passat ho vau guanyar absolutament tot. Entenc que aquesta temporada la idea és lluitar per tornar a repetir-ho tot, no? Sí, les expectatives, òbviament, sempre és intentar, bueno, demostrar primer de tot el que hem estat treballant, perquè tant depèn que nosaltres ho fem bé com els nostres rivals,
però clar, hem de tenir en compte que comencem sempre de zero, llavors no podem assegurar res, simplement anem a demostrar el que hem estat treballant i que sortirà el millor possible. Com afronteu en aquest sentit també aquesta primera prova, el gironí, que és una bona presa de contacte i a més per vosaltres, però també pel Girona, aquest ja primer enfrontament, no? Sí, la veritat és que des del primer campionat ja ens trobem el nostre principal rival i això impacta una mica, però bueno, ja en tenim ganes. I no deixem que pregunti també aquesta setmana, com tots sabem és el Dia Internacional de la Dona, avui aprofitant que tenim una dona esportista aquí a la banqueta, explica'ns una mica com vius tu també en la teva modalitat, en el patinatge artístic sobre rodes, una modalitat que ja de per si és minoritària, com ho vius tu com esportista tot això? Bueno, com tu has dit, és un esport minoritari i això també influeix molt, perquè no tenim molt de, o sigui, reconeixement, però és un esport minoritari, això no ho treu. I jo crec que encara hi ha moltes diferències en el món de l'esport, tot i que cada vegada s'està donant una mica més de renom a l'esport femení, però tot i així encara crec que queda molt per endavant. Creieu que ha anat evolucionant en els últims anys, potser una mica més, o realment no és tant com sembla? Ja, jo crec que una mica sí, però és el que deia, jo crec que queda molt encara per treballar i que es reconeixi molt més a la dona, perquè encara queda. I pel que fa a necessitat, és només visibilitat, però són altres coses, no, també? En el nostre esport? Sí. Sí, és exacte, és ja mitjans de comunicació, crec que es doni més visibilitat, també reconeixement en tots els sentits, sí. Començant doncs, perquè siguem esportistes d'alt nivell, perquè tampoc som considerades com a tal, per exemple. Esperem que tot això vagi evolucionant i cap a bé, que vosaltres amb el que guanyeu també segur que hi ajudareu. Aina, gràcies per haver vingut a la banqueta i molta sort per aquest primer campionat, aquest gironí que disputareu a Fontejau aquest cap de setmana. Moltes gràcies. I com bé saben, a la banqueta sempre que podem els portem algun reportatge d'esport formatiu i aquest cap de setmana n'hem pogut trobar un molt bon exemple a Olot. Es recuperava després de 2 anys les trobades PDP de bàsquet que tenen lloc a les instal·lacions dels pavellons Pla de Llacs. Aquest cap de setmana allà, el diumenge concretament, hi participaven al voltant d'uns 500 esportistes de base, majoritàriament de 5è i 6è de primària. Entre tots ells hi havia 3 jugadors de la comarca que els vam conèixer. Amb aquest reportatge arribem al final de la banqueta d'aquest dilluns i nosaltres tornem divendres. Que passin una bona setmana. Després de l'aturada obligada pel Covid, enguany la Federació Catalana de Bàsquet du a terme les trobades del programa de detecció i perfeccionament pensada pels jugadors més petits de la base. Un miler de nens i nenes de tot Catalunya de categoria mini, 5è i 6è de primària hi participen. I a Olot, aquest diumenge, unes 500 van participar a la segona de les 3 trobades que es faran. Tot i ser encara molt petits, són nens i nenes que apunten maneres. A la trobada hi van ser presents 3 jugadors d'Olot, Albert Busquets, Guifré Busquets i Jaume Gironès. Aquest any va molt millor perquè com l'any passat no vam poder fer entrenaments, i aquest any sí, per tant, amb l'equip ens fem més i va millor. Cada dilluns fem un entrenament d'una hora i quart i ens ho combinem amb diferents pares. Aquests nens i nenes en els respectius centres de Catalunya entrenen un cop per setmana, tots junts, són nens i nenes de diferents clubs que s'ajunten un cop a la setmana i 3 cops a l'any, com et deia, fan aquesta trobada. En aquesta trobada els nens i nenes de primer any, els de 2011, juguen partits de 3x3 i els del 2010, que serien de segon any, fan partits de 5x5. Durant tot el diumenge al matí els nens i nenes van anar fent partits 3x3 i 5x5. L'objectiu d'aquest tipus de trobades és sempre aprendre i créixer com a jugadors, però a la vegada com a persones. L'objectiu ja propi del programa és que, primer, que la canalla s'ho passi bé, que gaudeixi, que es relacionin amb nens i nenes d'altres clubs, que es relacionin amb nens i nenes d'altres comarques, i després doncs, que tot el treball tècnic que es fa al llarg de la temporada en els seus centres doncs, es vegi una mica reflectit en aquestes trobades. Aprendre més i perfeccionar tot el bàsquet. I és que el cert és que un mateix dia s'ajunten jugadors de tot el territori i, com és obvi, el nivell és molt alt. El nivell és més fort i ens pressiona més i fem més partits i ens preparem molt. I és bastant difícil, però és molt guai.
Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits, adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'Hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts.